ao combate. Trinquete inglês, ilhas árabes. Depois, o problema era, agora, para estudiar, era viver a Barcelona, passar uns anos a Barcelona e tal. Não? E que mesmo não havia possível, depois, para pagar mais estudos e para pagar mais estância lá. Fez com a Edison. Mas as coisas vêm no lado sempre aí. Vai coincidir que eu tinha já um palhaço, um filho Neri, para a Serra. Para a Serra me vai saquear uma feina, que já me recordo que foi de cabaré, a uns menjadores sociais, a quem vi de menjar, e em suas propias em que eu apanhava essa pensão. E a Pedro Social, que era o meu professor de dibuix, me vai ajudar para entrar a essa editorial Bruguera. E lá vaig aprendre a fer il·lustració en còmics i tal. No em vaig aprendre fàcilment, encara que sabia dibuixar. Una cosa és saber dibuixar, l'altra és saber dibuixar de tot i saber fer historietes, no? Això em va dur quasi bé un any. Fins que vaig començar a guanyar els primers doblers en il·lustració, va passar quasi bé un any. I vaig seguir fent il·lustració i va aquestes tots tenen carrera. Fins darrer any. Després darrer any ja no va a la universitat. Que tenia del mes de beques i guanyava el qualsevol premi i sempre em va anar bé. Quan tu eres jove, pues, actualment és més idealista i necessites un impuls i necessites molt entusiasme i te poses unes fites i dius, hombre, jo vull fer això i t'has de menjar el món, no? Per tant, és així que dins la meva necessitat i les meves creences, però encara em sentia obligat a mirar en els que tenien menys que jo. I clar, vam començar amb un grup de petits alumnes de La Salle, de la Bona Nova, allà a Barcelona. Vam anar fent una obra social de Somo Rostro, ens dedicàvem en els gitanos, i ens cercàvem feina, ens preocupava, hi havia un grup d'estudiants de medicina que tenien un consultori metge, que miràvem tot, després tota la part social, de la feina, de malaltia, d'educació, de gitanos. Vam estar bastant ficats en aquest tema i jo, pues, a natural, també hi treia profit d'aquesta gent perquè les vivències que vaig tenir van ser fantàstic, és a dir, d'esquerra humà, això, jo tenen un somori i un moment fantàstic. I realment, a Barcelona, en aquella època, tenia un colorit, tenia una quantitat de coses que han desaparegut. La més recient de totes, que ha desaparegut, és el Molino, que era un puesto que anàvem allà, si no, que era un cop a setmana, segur, anàvem allà a fer juerilla, però és que allò era, en fi, si teníem els cas del Tour d'Autrec, la que va treure d'una ruta de París, però era el mateix, hi havia un quantitat de temes, un quantitat de vivències i coses, fantàstic, no? I allò, doncs, per qualsevol artista. Després també, hi havia la Bodega Bohèmia i allà trobes temes. Després hi havia quantitat de teatres i bars, el Paral·lelo, que feia música, que després, clar, això ho vaig trobar a París, també, a Marxer de Pis, allà anaves allà i trobes aquells acordeonistes i aquell colorido i les coses que hi havia. Totes aquestes coses són les que avui en dia te falten, perquè te'n vas a cercar temes i tot és igual, tot és igual, tot és un McDonald's per tot, i tot és vidre, i tot on va encorbatat, tot on va sèrio, i tot una manera de trobar una cosa que diguis, hombre, aquí te sents bohèmio, i te sents artista, i te sents això. I clar, i inclús es tracta amb la gent, anaves allà i xerraves amb una puta d'aquelles que hi havia allà al mig, amb una cabaretera, i hi havia gent que era humà, i veies que xerraves amb ella i te contava la vida, hi havia passat una guerra i estàvem malalts en les ciutats, però hi havia una persona allà dins, hi havia una persona. Ara no, ara hi ha un fantasma. Si trobes allà els barres baixos qualcú, està drogat, no saps ni amb qui xerres, és un espectre allà. I gent jove, que no dius,
Não sei por que fazem isso, não temos. É uma inseguridade. Aquilo me ama muito, não estou. Estou a usar também a mente que anda por isto, me beija na loqueira. Estou a usar aquele ambiente. Mas, bueno, aqui esta época já recordo muito carinho e vai, se já me ha passado alguma importância na minha vida, porque aqui está a viver uma intensidade e esta época. Todo això, pues, vols preguntar-me que ficava a esquivar les escaleres, els estudis, i, bueno, no podia fer plans de res perquè havia fet servici militar. Bueno, tal que vaig venir a Mallorca amb espera d'anar a servici militar, vaig estar uns mesos pintant per aquí, i bueno, a divertir, vaig agafar un estudi a Portals, un record, i allà anava a pintar, i esperant que m'han sortea i em toca anar a Àfrica. Em van enviar a Sidney. Diu, bueno, era una època perduda, i no hi havia remei de passar per aquí, i tal, i em venir ja com serà una altra època. Passa una barca plena de flors. Una dona nua a la proa, i Sant Pere obre un finestró per contemplar-la, respirant un aroma salinós i saludant a Daniel, quan ell ja dissimuladament l'haurà dibuixat, això sí, canviant la direcció sensual de la mirada. L'estada a Sidney va ser més o menys dos anys. Vaig estar desconnectat. I t'arribes aquí a Mallorca, i començava l'estiu, turisme, havia entrat en aquella moda semifalda, hi havia rodins estons, allà, ballant, pegant bots, i em va trobar, què és això que ha passat aquí? Jo vaig quedar traumatitzat, i això no és el que ja havia deixat, hi havia un canvi dràstic, totes les dones allà en biquini, per la plaia, i allò, i què és això? Bé, vaig passar un estiu assimilant aquesta nova realitat, molt bé, molt bé.